Soc el Quel, president de la Coral Harmonia de Valldoreix, i us volíem presentar el seminari gospel que farem l'últim cap de setmana del mes de gener de 2008, concretament el dissabte i diumenge 26 i 27 de gener. En aquest seminari gospel, que ens acompanya aquí també ara Erwin Sheraton, que és el professor, músic professional, consistirà en una sessió de dissabte per taller i un concert que ens donarà ell el diumenge, dia 28. Passo la paraula perquè ens expliquis una miqueta l'àmbit i les prestacions d'aquest seminari. En treballar una mica, primerament, la lletra, per saber el que estem explicant, el que estem cantant, que és molt important a l'hora d'explicar una cançó, i també treballar la part d'anglès, que també es canta en anglès, i sobretot la part rítmica, que és fonamental en l'estil gospel, que és la música dels afroamericans. I, bueno, farem uns quants temes del repertori de la Coral Harmonia i també farem uns quants temes que portaré jo per acabar de reunir el repertori, perquè diumenge tot el que hàgim après dintre del taller ho farem en concert, i també per tota la gent que ve, doncs també estan convidats a cantar allà. Però bueno, això ja és sorpresa que ja us explicaré quan arribi el moment. Volia dir que no hi ha cap tipus de prova de nivell, perquè és una cosa, és una experiència, no?, que s'ha de viure, el gospel. Més que aprendre la cosa tècnica, s'ha de viure i mirar de sentir-lo quan es fa. Llavors tothom que té ganes de cantar i que vulgui aprendre una mica de gospel, encara que sigui breu, pel taller que és breu, doncs esteu convidats. Visitant la pàgina web nostra de la Coral, coralharmonia.cat, hi trobareu tota la informació que s'hi ha d'acompanyar per fer la inscripció i per trobar les dades més detall que us poden fer falta. Per descomptat que també el que no vulgui o no pugui, portant en el casal de cultura hi ha unes guixetes deixant les seves dades en el de la Coral Harmonia, doncs ens posarem en contacte amb vosaltres. Només que ens deixeu un telèfon o alguna indicació per trobar-vos, podrem contactar i acabar de perfilar el grup per aquest taller, que té un cost, evidentment, són uns 50 euros la sessió completa, i el concert tindrà un preu mòdic de, no recordo ara exactament, si són 3 o 4 euros.